nosaltres vam començar amb un observatori que era hereu de l'Oficina Antidiscriminatòria del FAC, amb un contingut bastant reivindicatiu, amb el qual doncs, visibilitzaven tot el que eren les agressions al col·lectiu LGTBI i també oferíem doncs, la possibilitat de que el fet que havia passat acabés amb un judici. Tenim un conveni amb l'UAB, per la qual venen estudiants que fan el TFG, no? Que és el treball de final de grau, també estudiants que estan en pràctiques o que estan fent un màster. I també treballem amb l'UAB, amb dret al dret, amb estudiants que també volen, doncs, a l'últim curs, fer les pràctiques a l'observatori. Això ens ha donat doncs, un valor afegit, no? Que estem amb persones dins del món universitari, amb uns coneixements doncs, molt destacats. Entré a l'observatori com a voluntària en febrero d'este any i entré perquè estoy haciendo el màster de investigació i intervenció psicosocial de la UAB, la Autònoma de Barcelona. Y ellos comentaron el trabajo que se hacía acá, que ellos estaban en todo el tema de las denuncias, que habían ayudado en la diseño y ahora implementación de la ley contra la homofobia. Y me pareció que era un tema donde podía aprender muchísimo. Yo vengo de Chile y nosotros la verdad es que no tenemos ninguna legislación que ni siquiera se acerque un poquitito a lo que hay acá. Entonces dije, esta es la oportunidad que tengo para aprender sobre todo esto. Porto aquí l'Observatori des del setembre, en qualitat de voluntari. Vaig començar a venir perquè estava realitzant el meu treball de fi de grau sobre l'assetjament escolar per motius de LGTBI-fòbia i, pues, òbviament, per les característiques del lloc, m'era molt còmode venir a recopilar informació que m'interessés. Aquest any hem obert un altre servei, que és el d'atenció a la víctima. Amb aquest servei el que fem és diferenciar-lo de les denúncies perquè considerem que hi ha moltes persones que viuen en una situació de vulnerabilitat i que necessiten un suport psicològic. Y la idea es poder darle atención a las personas que llegan a hacer una denuncia y darle un poco de contención emocional, porque o sea, cuando uno viene a denunciar un hecho homófobo, donde ha vivido discriminación, donde ha vivido agresiones, claramente se remueven un montón de cosas dentro. Jo estic fent com un protocol d'emergència que donarà pas a, bueno, no donarà pas perquè ja s'està dissenyant, un protocol molt més complet d'intervenció per part d'uns companys de l'Observatori que bueno, pretenem amb això pues, intentar pal·liar una mica més el patiment d'aquest tipus de col·lectiu a les escoles. Yo siempre he estado metida en voluntariados porque me gusta muchísimo como estar ahí, donde las patatas queman, como dicen en mi país. Me gusta mucho poder estar en un lugar que siento que ha levantado la voz, que ha puesto sobre la mesa temas que hasta ahora habían estado súper invisibilizados. Y a mí, en lo personal, me resulta muy gratificante poder ayudar a esa visibilización. És que per la teva manera de ser, algo que és intrínsec en tu mateix i ja et ve donat quasi des de naixement, pues, d'alguna manera t'estan tachant com a algo que està malament i t'estan fent sentir que estàs malament. I a mi això, pues, en el seu moment ho vaig viure, no em va agradar gens, i no m'agrada pensar que hi ha altres persones que ho poden estar visquent. Per aquests motius, jo vaig venir a l'OCH. Como que siento que es ayudar un poquitito a generar una sociedad más equitativa, más justa, que se respete toda la diversidad, que nadie anda apuntando con el dedo a otros, que no hayan agresiones, porque uno no es como el otro quiere que uno sea, porque se escapa del estereotipo. Entonces, para mí es muy, muy gratificante estar acá.